Hola, què tal? Ja tornem a estar en un nou podcast del Nexon Pills. Avui us presentem un nou format on tindrem un personatge molt interessant i que al final l'objectiu com a canal, com ja sabeu, és aportar valor esportiu, coneixement, i en aquest cas, des de l'esport femení, des de la joventut i des de quasi un nivell molt bo o professional o semiprofessional des d'un punt de vista esportiu, tenim ganes d'explicar-vos la vida i una mica les aventures que has viscut, Núria, que et puguis presentar i que sobretot per gent més jove, sobretot noies també, que es dediquen a l'esport i que tenen ganes de créixer en aquest sentit, doncs sàpiguen tu com ho has fet i una mica el que necessitem, les eines importants. Abans de tot, Núria, presenta't un moment, va. Bueno, soc la Núria Bosch Picó, tinc 23 anys, soc de Menorca, però des de, quan vaig acabar batxillerat em vaig desplaçar a Barcelona per poder estudiar una carrera. Vaig fer la carrera universitària de biomedicina. La vaig acabar fa 2 anys i després vaig fer un màster en bioestadística i bioinformàtica, que també ara estic acabant el treball de final de màster. I també des del mes de setembre he començat a treballar a una farmacèutica que es diu Veristat, allà a Barcelona, i estic treballant 4 hores. No és broma, Tot això és veritat i l'objectiu és parlar d'esport i rendiment, però imagineu la capacitat. Sí, és a dir, jo sempre he tingut molt clar que no volia dedicar-me única i exclusivament ni al món d'estudiar, treballar i tal, ni tampoc únicament de la bici, perquè jo sempre dic que si fes únicament bici arribaria al final del dia i diria què he fet avui? He entrenat, he mirat l'Instagram i he menjat i ja està, saps? I no sé, jo crec que no em sentiria realitzada, no em sentiria eficient al final del dia. I per aquest motiu intento seguir i compaginar perquè és possible, si t'organitzes és possible. I anem per parts perquè el que acabes de dir és brutal, ja. Com comences? Anem a focalitzar-nos primer en el món de la bici. Quan comences tu a anar amb bici? A quina edat? I a quina edat fas el canvi una mica a dir vale, sí, segueixo passant-m'ho bé i és un hobby, però ja tinc una dedicació que sí que l'haig de compaginar amb la feina o amb els estudis. Una mica des de zero, els inicis quan són? Jo vaig començar a practicar bici als 6 anys perquè el meu germà anava així a l'escola de ciclisme i cada dimarts i dijous l'acompanyàvem allà i jo vaig dir, per què no provar-ho? Escola de ciclisme, no? Sí, escola de ciclisme allà a Ciutadella. És important perquè ets jove i neixes amb escola de ciclisme. Hi ha moltes ciclistes professionals de segurament més de 30 anys, inclús més, que no neixen amb l'escola de ciclisme. Tu neixes amb l'escola de ciclisme. Molt bé. I res, això era quan tenia 6 anys, primer competíem allà a nivell de Menorca, però per exemple noies me sembla que només érem 2 al principi, després que sempre estaia com molt envoltada de nois i dèiem per què no sortir com a mínim a Mallorca a conèixer, a veure i a competir també amb altres persones de les teves característiques i res, van començar a sortir això a nivell de Mallorca, campionat de Balears i així, i va ser la categoria infantil que em van portar el primer any al campionat d'Espanya, en aquell any era de carretera perquè encara no es feien els de mountain bike, i allà va ser com una experiència de dir uau! I era campionat d'Espanya femení 100% o era mixta o era masculí? No, hi havia masculí i femení. Bueno, és a dir, l'expedició com a tal hi havia nois i noies, però la cursa era femenina. I em recordo que vaig fer la 45 o així, però va ser com un dir uau! Però la carretera tampoc no era el que més m'agradava. I res, a partir d'aquell any, amb el seleccionador balear i de més, vaig anar fent els campionats d'Espanya i jo crec que va ser infantil, cadet, que també van començar a venir aquí a la península a competir Copa Catalana amb la meva família sempre, els meus pares sempre ens han acompanyat per tot i gràcies a ells també estem aquí on estem. I això, i al final ho faig perquè m'agrada, perquè m'ho passo bé, estic fent esport i de més. I després, quan acabava batxillerat, segon de batxiller, vaig participar en una cosa que es diuen els Island Games, que són com unes olimpiades d'illes. Només hi poden participar 19 illes de tot el món que compleixen uns certs requisits. Unes dimensions, que hagin estat de dominació anglesa... I res, jo vaig anar allà entrenant sense entrenador... Quan dius allà, on era? Aquest any era Gotland, una illa per allà dalt. Sí. I vaig anar allà i vaig fer bronze. I va ser com, uau, saps? I realment ara també ho penso i dius ojalà m'hagués preparat bé per anar en aquella competició. Vas anar allà, perdona, i com era la distància, circuit, dies de competició? Era mountain bike, eren 2 dies, es feia una cosa que es diu Criterium i una altra que era com XTO normal, i el Criterium era un circuit una mica més curt, més pel públic, i
crec que abans eren 45 minuts més 2 voltes o una cosa així. I l'altre era el que estem acostumats a córrer sempre de rally. Bueno, i després venia el gran pas de la meva vida, que era anar a Barcelona, estudiar sola, sense papà, mamà, que cuinin, que comprin, que et rentin la roba. I clar, i jo estaria una mica de dir, què passarà amb la bici? Què passarà? Ja ho veurem. Perquè fins ara era Menorca, eh? Menorca fins a segon de batxillerat, entrenant dur, competint... Bueno, entrenant dur, entrenant amb objectiu, diguem-ho així, no? Potser d'anar a competir o de saber quin dia competir, quin no... Però, vull dir, comparo amb la planificació que tinc ara d'entrenaments i no tenia res a veure. O sigui que abans era encara molt més amateur i ara sí que hi ha, evidentment, una estructura. Està tot planificat, correcte. Sala Barcelona. I allà, el primer any a Barcelona, vaig anar sortint, hi havia amics del meu cosí que vivien per allà, es coneixien corriols, anava fent sortides, jo què sé, 3-4 dies a la setmana, i com que la meva família venia perquè el meu germà fes també copes catalanes i algun Open d'Espanya, doncs en alguna cursa deia, vinga, va, correré. Però va ser això, un any una mica d'impàs, que tampoc no vaig fer gaires competicions, perquè a vegades em diuen, el teu palmarès, i intento un aquell any trobar curses i vaig fer molt poques. Però bueno, al final no passa res. Va ser també un any d'adaptació, d'adaptar-me a la nova vida. Estem parlant de 18 anys? 18 anys. Que allò és primer any de 23. Correcte. Hi havia també el salt de categoria, que és un salt considerable. I ja estaves amb equip o encara estaves tu per lliure? No, aquí estàvem amb el club de Menorca, Penya Ciclista Ciutadella, que és el club on van néixer i que estem... Per tant, podem dir que 18 anys totalment amateur, totalment bici per oci i simplement t'agradava fer-ho i ho feies. Que moltes vegades amb 16 anys tenim la necessitat o sentim certs comentaris de que ja has d'estar molt pro, no? I tu, en canvi, amb 18... És que jo crec que han canviat molt de les coses. Exacte. Però bé, com que encara hi ha aquests moviments, doncs és important que tu puguis dir jo amb 18 anys encara era una persona amateur que m'agradava disfrutar de la bici prou. Bueno, però també, per exemple, el que em passava en aquella edat, jo què sé, els dissabtes els meus amics sortien de festa i jo hi anava i deia, me'n vaig a dormir, perquè el diumenge me fa gana sortir a entrenar i fer bé. Però no t'ho deia ningú? No, perquè m'agradava, correcte. I també moltes amigues que em deien, en sèrio, ets una rara, no sé què, bou, tal... I això també ha sigut algo difícil de gestionar, però superat. Guai. I res, estic a Barcelona, primer any no faig gaires curses i després a partir del segon any de carrera ja veig que sí, que és possible compaginar-ho, que al final és organitzar-se, la uni tampoc no fas 1.000 hores, fas 3-4 hores al dia. Parlem d'una carrera que tampoc és fàcil, no? Al final et vas decantar per... Biomedicina. És com la part de la investigació de la medicina. Jo tenia clar que volia fer feina per les persones, no amb les persones. Està bé, té coses bones segur també. I per això vaig decidir aquesta carrera. I no ho sé, i després vaig començar a competir. Després va ser l'any 2020, la temporada 2020, que vaig estar amb l'equip Amunt CC, un equip d'allà pel Vallès, no? I també va ser el 2020, que 20 va ser el Covid, no? Sí, 20 o 21? 20. I va ser durant el confinament, és a dir, tots aquests anys feia curses de Copa Catalana, alguna cursa d'Open d'Espanya i anar fent. Participava als campionats d'Espanya amb la selecció balear, però no tenia això, una planificació o un objectiu a dir, vinga, va, vaig al campionat d'Espanya, fer-ho el millor que pugui. Jo anava al campionat d'Espanya i feia quinta, i deia, molt bé. I ara me n'arrepenteixo moltíssim, perquè quan era jove, quan eren en aquelles categories, era quan realment m'hauria de... Bueno, això ho dirà el temps, també. Potser gràcies a això estàs ara aquí, també, no? I on som? El confinament, el Covid, vaig tornar ràpidament a Menorca, vaig fer el confinament a Menorca a casa amb la meva família, no vaig quedar a Barcelona, i res, i va ser el moment de dir, vaig a fer les coses bé, vam muntar un mini-gym a casa amb el meu germà, i també una mica entre els dos ens anàvem motivant mútuament de dir, va, ens mantenim en forma, fem gym, fem core, fem força. Qualsevol cosa per anar mantenint... El rodillo també, el vam instal·lar al Swift aquest i també vam intentar fer rodillo. I clar, jo realment, aquest període de confinament em va permetre estar molt concentrada i fer les coses molt bé com em ficava l'entrenador. I a part també estudiant, no? Sí, però clar, era molt diferent estar a casa, mirar vídeos o que ho podies mirar a l'hora que volguessis, no sé. O sigui, la planificació que tenies a nivell d'entrenament, podies organitzar-t'ho igual, estant allà. I a més, pensa que feies moltes menys hores, perquè no feies rutes de 3 hores, feies 1 hora màxim de rodillo, que si no mories. Es poden fer rutes de 3 hores a Menorca amb bici? Sí, i tant. Vale, sí. Vale.
Sense fer voltes, vull dir, sí, no? Bueno, de punta a punta hi ha 45 quilòmetres. Però clar, si agafes la carretera principal, si vas... Sí, aquella que vas fent, no? És que els que anem de vacances la coneixem perquè anem... De punta a punta, sí. Vale, guai. I l'any del confinament va ser quan al mes de setembre a Valladolid vaig quedar campiona d'Espanya, sub-23. I allà també va ser com un clic de dir, ei, Núria... Vas quedar campiona d'Espanya sub-23 abans de fer els... No, siguent sub-23 de primer any, de segon? Tercer any. De tercer any, vale. Sí, de tercer any. Vale, ok. Sí, perquè a més em quedava com l'últim any. I això, i va ser com un clic de dir, ei, Núria, ets bona, ho pots fer bé, tens marge de millora, sobretot tècnicament, que sempre ha sigut el meu fluix, diguéssim. I res, i a partir d'allà va ser quan el 2021 em va fitxar l'equip BH Templo Cafés en aquell moment, que ara és el BH Colomatín. I res, i el 2021 estava fent el treball de final de grau, i estava com una mica saturada, visquent allà a Barcelona i així, i vaig tenir una caiguda tonta, bueno, no va ser una caiguda, va ser una pujada de peu i em vaig trencar el peroné. I clar, aquell any era com el meu últim any sub-23 i jo deia, és ara o mai, ara és quan ho he de fer millor, i al final va ser pitjor. Mentrestant, deixem anar fent el parèntesi amb la part acadèmica. Anaves estudiant, anaves aprovant els exàmens, anaves fent el que es havia de fer a nivell de treballs, sense cap problema. Sí, jo he estudiat moltes hores del tren, he estudiat moltes hores a la tarda abans de córrer, saps? Vull dir, al final has intentat trobar... Has escoltat moltes hores a les classes, no? Sí, jo sempre dic això, sempre. L'altre dia un noi que ara vol fer una carrera em deia, Núria, me'l pots explicar? I mira, la meva recomanació és que no te saltis cap classe i que a l'hora que estàs a classe estiguis escoltant 1000 per 1000. Perquè després, quan em miris tu el temari a casa, ja et sona. Ja ho has llegit una vegada, ja ho has fet... Perfecte. Perquè, i deixa'm anar una mica enrere un altre cop, no has tingut mai cap suport, ajuda, facilitat a nivell de carrera dual esportiva o facilitats a l'hora d'horaris, etc., no? Perquè entenc que la carrera que també has triat... Sí, érem bastant pocs, érem 40 només en aquella carrera i clar, haver de fer, no me poden dir vés amb l'altre grup o coses així, però no ho sé, tampoc no... Des de Balears també tenia com un tutor, no sé com es deia, i me deia, si necessites que parli amb la universitat, però és una cosa que mai vaig tenir necessitat de necessito. Però bueno, sí que els períodes d'exàmens vas més estressada, sobretot també conversar molt amb l'entrenador i dir-li, mira, aquest dia tinc examen, el dia abans descans i el dia de l'examen, el que vulgui. Però en període d'exàmens, que poden durar una setmana, 2 o 3, no deixes mai d'entrenar. Perquè és una cosa típica també, que et trobes amb estudiants que període d'exàmens no puc entrenar. Sí que es pot entrenar. Clar que es pot. De fet, és el moment que més necessari és. Exacte, això és una altra cosa important també, que hi ha moltes vegades que, inclús segurament inconscientment, la gent s'atabala i ara tinc exàmens, no entreno. Jo considero que és quan és més important. Perquè, bueno, jo també, sempre ho dic, he arribat aquí on som perquè la uni m'ha ajudat a desconnectar la bici i la bici de la uni. Vull dir, no sé, és algo que... És això, vull dir, en el moment que estàs anant en bici no estàs pensant en tinc examen, pim, o bueno, algun dia sí, però és com tenc més coses, estic amb la naturalesa, estic fent el que m'agrada. Molt bé. Per tant, podries, amb el que m'has explicat, resumint una mica el que ens has explicat superbé, amb focalització constant i tampoc amb moltes altres coses, no? O sí que també tens altres blocs tan grossos com l'acadèmic i l'esportiu que també... No, ja està, no? Vale, per tant, sí que podríem dir que poques coses i molt ben fetes som capaços de compaginar-ho i entenc que la constància ha sigut 100%. No hi ha hagut períodes llargs de deixar una cosa o una altra, sinó que has pogut, encara que hi hagi alguna lesió o algun període de més o menys càrrega d'entrenament, però sí que sempre hi ha hagut com els dos objectius, no? La bici i la part acadèmica. Jo, per tancar aquesta part, que crec que has explicat molt i molt bé des que vas començar on estem, sí que m'agradaria acabar amb d'ara cap endavant,
per les dues parts igual, tant acadèmicament o professionalment, com esportivament. On te va, la Núria? No ho sé, és a dir, jo sempre he sigut també molt una persona de dir vaig fent i ja aniré veient cap a on, si màster, no màster, doctorat, no doctorat, saps? He sigut com partidària d'anar fent i sobre la marxa intentar sempre escoltar totes les oportunitats que em presenten, que sempre hi ha professors que te fan com ofertes o t'expliquen coses. I, és a dir, acadèmicament jo crec que el doctorat tinc bastant decidit que no el faré, de moment, i bueno, estic treballant en aquesta feina, que són 4 hores, tinc l'opció de fer teletreball. Se t'adapten bé amb entrenaments o sí, quan has de marxar de viatge? Flexibilitat horària, 100%. Vull dir, saben l'empresa qui ets, que també competeixes? Sí, i me diuen quan tu vulguis. El que passa és que els dies que hi ha reunions, en aquella hora has d'estar allà. Però així surto a entrenar als matins i quan arribo són les 12, a la 1 m'hi poso i sé que tinc 4 hores per davant, que he d'estar fent allò i ja està. I amb la part de la bici, el meu objectiu ara mateix és seguir millorant i seguir polint aquestes coses que encara tinc bastant de marge de millora, que com ja t'he dit sobretot és tècnicament, i intentar anar corrent més copes del món i anar introduint-me una mica més en aquest món. És a dir, així que és com per sortir de Menorca vaig haver d'anar a Espanya, ara intentar fer aquest salt més internacional, intentar créixer com a esportista i veure fins on puc arribar. Que l'objectiu és arribar al màxim, no? Entenc, no hi ha un límit per dir preferiré després anar més cap a la part professional a nivell de feina, sinó que si pots anar cap al... És a dir, ara mateix els pots combinar les dues. Ara mateix la meva intenció... I si haguessis de triar una? No ho sé. No ho saps, vale, doncs deixem un no ho sé, que ho dic, és el que t'he dit, que jo considero que faig bé les coses perquè una cosa m'ajuda a desconnectar de l'altra. No sé, jo crec que això és una arrel molt important, a la que m'aferro molt quan penso com ho faig. Molt bé. Molt bé, Núria, doncs jo crec que fins aquí ha sigut genial, que ens hagis pogut explicar la teva vida i experiència. Crec que si algun noi o noia joves ho veuen, doncs tenen un exemple clar que es pot fer tot, inclús algun pare o mare pot explicar-los o ensenyar-los aquest vídeo perquè vegin un bon exemple. I fins aquí, desitjar-te tota la sort del món, agrair-te que hagis estat avui aquí sabent que tens un cap de setmana de competicions i que vagi molt bé i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres per comptar amb mi. Que vagi bé. Gràcies.